Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Saludem des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, escenari habitual d'aquest programa, del magazín de Telesafor. Recorde que també es poden acompanyar a través de la web telesafor.com. Ahí es poden veure en directe per streaming, estiguin on estiguin, però també poden recuperar qualsevol dels programes. Ahí estan, penjats. Avui ens anem directament a Villalonga. Estem en aquest context de la festivitat del Corpus. Això què significa? Que en el sol de la capella de la Mare de Déu de Villalonga, ja sabem que apareix aquesta obra d'art, una catifa feta de sorra de platja, i enguany, per segon any consecutiu, l'encarregada és Isis Cendra, que ha rellevat a Vicent Esteban, que després de més de 65 anys elaborant aquesta obra d'art, ha donat el relleu a Isis. Així és que ens anem fins allí perquè hem quedat amb l'autora d'aquesta fantàstica catifa de sorra de platja. Da Senyora Paz al Mundo. És el lema del disseny de la catifa que apareix sempre per la festivitat del Corpus Christi en la capella de la Mare de Déu, la Verge de la Font, així en Villalonga. Nosaltres els proposem que ens acompanyen, hem vingut ací, per a conèixer el detall d'esta fantàstica obra d'art. Anem a conèixer els detalls i, per suposat, anem a parlar amb la seva autora. És el resultat de dues setmanes de treball intens al detall, però la seva autora sap molt bé el que té entre mans. Anem a xerrar amb ella i conèixer aquesta experiència. I si s'entra, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, està l'obra d'art finalitzada. Dos, tres setmanes per davant perquè la gent puga vindre ací a la capella de la Mare de Déu en Villalonga a disfrutar d'aquest treball teu. Deia jo, dues setmanes més o menys de treball, no? Sí, aproximadament unes dues setmanes comptant dies sols. He estat uns 14 dies. En tot moment veus que arribaves a temps, al temps de la inauguració. En algun moment que pensava que no podia arribar, però bueno, al final s'ha aconseguit i molt contenta en el resultat. Anem a, ara després es parlaràs del disseny, no? del que has volgut transmetre amb els elements que apareixen en aquesta catifa de sorra, perquè està confeccionada única i exclusivament d'arena de platja. Correcte. Arena de platja pigmentada en pigments naturals. Es coloreja la terra i ja la terra pren un color i és el color que utilitzem per a cada fragment. Ah. És un material agraït a l'hora de treballar, de donar aquestes formes tan detallistes? És un material molt complicat. Sí. És volàtil. No és un material com la pintura que tu li dius al pinzell on té que anar, és un material que tu pots soltar la terra i no saps on para, i és difícil, però també pel temps m'ha agradat molt la tècnica. Clar, molt volàtil, però es fixarà en algun tipus de laca, i jo no sé si això ja dona seguretat al 100% o cal anar amb cura. Un ventilador així, per exemple, millor que no. No, millor que no. Millor que no. La laca sí que li dona com una pel·lícula sobre damunt de tot el que és el material d'arena,
però sí que hi ha que tindre molt de cuidado a l'hora de pues, una xafaeta o qualsevol peuet o qualsevol coseta pues, es pot quedar marcat. Jo reconec que quan he arribat, arribant-me, sense donar-me compte, he posat el taló de la sola de la sabata damunt. Esteu acostumats a que passi això? Sí, estem acostumats. Sobretot quan està exposada l'alfombra, mantinguem els tonos que estan en la sanefa, sobretot, són els que mantinguem, per si a cas n'hi ha alguna derrapaeta, alguna xafaeta, alguna coseta, doncs pues vinc en seguida i ho arregle i ja està. És un poc el marge que protegís, no? Sí, sí, sí. Tu l'any passat ja va ser la teva estrena, no? Com a autora independent d'esta catifa de sorra en la capella de la Mare de Déu de Villalonga, però tu ja tenies molta experiència perquè el teu predecessor, el mestre Vicent Esteban, és qui va estar més de 60 anys fent-la, però tu ja l'ajudaves a ell. Sí, jo tota la vida he tingut molta inquietud sobre aquesta obra d'art. De fet, ja li diia a ma abuela de ben xicoteta, anem a veure l'alfombra, a veure com la fa Vicent. I quan vaig ser més major, doncs vaig estudiar Belles Arts i tenia molta inquietud i sempre venia, Vicent, quan vulguis que t'ajudi, m'ho dius. I ell doncs, no trobava mai el moment. Fins que al final doncs, va anar fent-se major, la seva família, doncs, a lo millor, pel motiu que siga, doncs, no podia ajudar-lo. I ell també era més major i al final doncs, em va dir, si vull que el quedes tu. Vaig estar 3 o 4 anys en ell ensenyant-me i després ja a partir d'ell em va dir, si ja el toca tu. La primera tenia que ser l'any de la pandèmia, sí. Que la tenia dissenyada i programada, però al vindre, al fer el tancament i això, pues ja no vam fer l'alfombra. I aleshores va ser l'any passat el primer any. I recordes ese primer any, els nervis, perquè bueno, és tota una satisfacció, però un repte. És una satisfacció quan l'acabes, sí. Però és un estat de nervis des de que comences fins que acabes, mare meva. Perquè tens una responsabilitat molt gran, de sobte que veure un munt de gent, gent a la que està acostumada a veure l'obra d'art de Vicent Esteban, el gran mestre. Aleshores, per supost que és un gran repte, però bueno, quan em toca Vicent em diu, molt bé, no esperava menys de tu, això és el més gran. Això és el més gran. I l'any passat, aquesta estrena, en quant al disseny, tu ja tenies clar el que volies, suposa que digues canviar o no, el que anava a ser en l'any de la pandèmia. Sí, el vaig canviar perquè el de l'any de la pandèmia estava relacionat amb un altre tema, no tenia res que veure. Aleshores, com l'any passat només tenia 10 dies per a fer-la, perquè acaben les misses en maig i el Corpus queia l'11 de juny. Aleshores tenia 10 dies, de l'1 al 10 per a fer-lo. Vaig decidir fer un disseny molt xicotet, bueno, molt xicotet, l'alfombra era més menuda, l'objecte que hi havia en el centre, que era el Sant Calze, era d'unes dimensions grans per a poder jo treballar tranquil·la, perquè clar, estic fent les soles i ja no tenia el meu mestre al costat per dir-me això està mal, això està bé. I doncs, pues, clar, va ser un any molt difícil per a mi. Este any he anat amb un poc més de soltura. És que 10 dies no és normal. Ja, però bueno, 14 tampoc, saps? Que estem ahí. Ja. Però, bueno. Perquè dèiem, 2 setmanes has tingut. I sempre a la primera, o quan tires l'arena, li dones el color, hi ha possibilitat de marxar enrere, de canviar o no? És complicat una segona oportunitat en aquest tipus de tècnica. Per què? Perquè si tu t'equivoques en la primera, tens que eliminar i es nota, quan tu refàs es nota, o tens que fer sobre l'error. I sobre l'error també es nota perquè crea muntanya. Clar. Tens que tapar i vas pujat el nivell. És complicat, és complicat. Es pot retocar, però és complicat. Jo no sé si ho és més fàcil quan ajudaves a Vicent, abans de tindre tota la responsabilitat al 100%, es veia més fàcil abans? Sí, sí, però el que t'estic dient, que el simple fet de tindre-lo a ell al costat era suficient per estar tranquil·la. Ell confiava en mi al 100%, aleshores jo estava completament tranquil·la. Dius que has estudiat Belles Arts, tu ja t'imaginaves, tu sabies que acabaries així, com fent este disseny? No m'imaginava així, però ha sigut el meu somni des que era una xicoteta. I s'ha fet realitat. I s'ha fet realitat. I suposa que per a molts anys. Espere,
Espero que la Mare de Déu en doni molta salut per poder fer-la molts anys. Familiars, amics, amigues, suposo que el donen molt de, molts ànims i molt de suport. Sí, per supost, sí. Mm. Sí. Bueno, pues, anem a conèixer el detall d'esta obra d'art de Senyora Paz al Mundo. Isis, ahí veiem la frase que és el lema, diguem, d'esta obra d'art teua, de la catifa de la Capella de la Mare de Déu, així en Villalonga, de Senyora Paz al Mundo. Comenta'ns, d'on és este missatge, esta frase. Quan vaig decidir dedicar l'alfombra al tema de la guerra d'Ucrània, vam intentar buscar una frase que tinguera relació amb la nostra patrona i que tinguera relació en la temàtica de l'alfombra. Aleshores vaig parlar amb el tècnic de cultura de l'Ajuntament, Vicent Ferrando, que sempre té molt bones idees per a donar-me una frase, tant a mi sí. com a Vicent, i em va dir, pues hi ha una oració dels gojos que li donaria molt de sentit. I me la va comentar, ho vaig parlar en el retor, i el retor em va dir, perfecte, perfecte, da senyora paz al mundo. Mm. I així es va quedar. Des del principi ho vam tindre clar i hasta el final. I ahí està, ahí la tenim, da senyora paz al mundo. Ja en la part de dalt d'esta frase, que es dona la benvinguda a esta fantàstica catifa, ja veiem, acabes de dir, dedicar-li esta obra als refugiats ucranians, que es veiem carregats amb motxilles, amb maletes, que han de fugir del seu país d'Ucraïna per la invasió russa. Volies fer este guinyo, no?, a aquesta part de l'actualitat. Sí, volia donar el meu recolzament a totes les persones ucranianes que han patit la guerra i continuen patint a dia d'avui, que pareix que la guerra s'ha acabat sí. perquè no hi ha les notícies, però sí, està. Aleshores, pues, és com un xicotet regal per a tots ells. A Sin Villalonga han vingut molts ucranians sí. i vaig voler fer una mostra de que així els acollíem a la nostra casa, a la casa de la patrona, mm. a la capella de la Verge de la Font. Mm. Bueno, veiem també un poc els colors, suposo que hauran estat triats per alguna raó, mantenint un poc la línia cromàtica, que no és el libre albedrío, el color que li dones. No pots treballar el libre albedrío perquè és complicat. És complicat treballar al llibre albedrío, no pots utilitzar els colors al tuntun. N'hi ha que sempre seguir una escala cromàtica, n'hi ha que continuar en els colors perquè després també pugues treballar la cenefa perquè sobreïsca l'alfombra i prenga la importància que correspon. Mm. Clar, és un tema d'actualitat, clar, la gent dirà, estem en una capella, l'aspecte religiós. Tu volies afegir esta temàtica relacionada amb l'actualitat, no?, amb el que ens envolta, però sense oblidar la part religiosa, que és un poc també la teua empremta, no?, el que vols introduir en esta catifa, anar avançant en aquest sentit. Sí, totalment. Pense que en aquesta obra d'art es poden reivindicar un munt de coses. Pense que es pot complementar a la perfecció la religió, la fe, la pau, la fe que li tenim a la nostra patrona també es pot complementar perfectament en actes que puguen passar actualment en la societat. Clar. Aleshores vaig començar a plantejar-me un munt de bocetos, em va agradar la composició i poquet a poquet vaig dir esta és la que vull i esta és la que es queda. Clar, i a més estem parlant d'un tema d'acollir a persones que estan fugint d'una guerra per a salvar la vida i també això està directament relacionat amb aquest esperit religiós que és, en aquest cas, la capella acull a la gent. És la solidaritat, que tampoc te'n vas molt del tema. No, per supost, no me'n vaig molt del tema. La qüestió és saber com enfocar-ho i saber com mantindre la temàtica religiosa que el fill al cap està alfombres per al Corpus, aleshores sí. Hi ha que mantindre aquest sentiment religiós que li pertoca. El sentiment religiós en esta capella de la Mare de Déu de Villalonga, a la seva patrona, la Verge de la Font, però clar, aquells que són de Gandia coneixeran molt bé el que podem veure també representat en esta alfombra, en esta obra d'art. Comenta'ns.
Sí, la doble corona, sí. Has reconegut enseguida. Aquest any és any, és any sant de Sant Borja, sí. I aleshores he pensat que podia ser un sant que podia estar bé per a donar-li pas als refugiats, sí. Aprofitant que és l'any sant i aprofitant també que és un sant que tenim molt prop i que ja t'ha que donar-li també la seva... Clar, jo suposo que si Sant Francesc de Borja al cap estaria ben content que en l'any jubilar dedicat a ell, fins al 3 d'octubre, estem celebrant així en Gandia i en la comarca aquest any jubilar de Sant Francesc de Borja. A més, està parlant d'un jesuïta que ho va deixar tot des de la humilitat, ajudava gent que ho necessitava. Correcte, com ara. Aleshores em va quadrar, era el sant perfecte per a aquesta alfombra i per a aquesta temàtica. Està satisfeta del resultat? O ara que ho veus, dius, pues haver afegit, haver canviat, si haver tingut més temps... Si haver tingut més temps, haver a fer més coses. Haver a fer més coses, a lo millor haver dissenyat més coses, però és el temps que n'hi ha, ha sigut les coses com han sigut, aleshores no puc queixar-me del que he fet, perquè crec que he intentat arribar al màxim, he intentat donar el màxim de mi, i bueno, tenim més anys per a millorar, no? Així és. Isis, comentaves abans que després de diversos bocetos, tu el disseny el fas sobre paper, però, clar, ho fas a una escala més reduïda, sobre paper. Sí, clar. Faig una escala... Començo treballant en bocetos, m'escala els personatges, m'escala cada fragment, després faig una composició i me la quadricule. Una volta la tinc quadriculada, els quadres han de coincidir-me en els taulells de la nau central de la capella. Aleshores, quan fas el traspàs d'una escala a una altra, se poden distorsionar un munt les imatges. És complicat, ahir funciona molt la vista, també hem de tenir en compte que des del lateral dret i des del lateral esquerre tens que intentar veure la mateixa perspectiva sempre, intentar veure la mateixa visió, i també la gent que puja dalt al balcó de la coral també, pues, que es vega també des de tots els llocs, es té que veure la perspectiva correcta. És molt complicat aconseguir-ho, però es pot aconseguir. Ho has aconseguit. Enguany, sí. Segon any que estàs ja per anar finalitzant aquesta xerradeta, vos agraïm que s'hagi obert les portes. Bueno, dir que, durant aquestes dues o tres setmanes següents, podem vindre així a la Capella de la Mare de Déu, en Villalonga, la Verge de la Font, per a veure aquesta obra d'art, un any més disfrutar, per segona vegada de la mà d'Isis Cendra, però que hem de dir que així on estem nosaltres, així està acordonada l'alfombra, veritat? Sí, sí, té que estar acordonada. Vos han llevat els cordons a vosaltres. Sí. Vos han llevat els cordons i ha passat el que ha passat, que se volen l'ha xafat una miqueta, però per això està acordonada, perquè la gent no faci el que jo acabo de fer fa un moment abans de començar a fer aquesta entrevista. Bueno, fantàstic el marc. Jo no sé si per a l'any que ve ja tens alguna idea, o el DS sempre dura un poc per l'actualitat i això suposa esperar-te abans de tindre alguna idea per al disseny, per a que l'actualitat mani? Crec que ara ja he tingut un precedent, que és intentar clavar l'actualitat dins de l'alfombra, i crec que vaig esperar a veure què és el que passa l'any que ve, sí. Per intentar fer el mateix. Si funciona. Ha tingut bona rebuda allò de... introduir aspectes no tan religiosos, almenys des del punt de partida, que després es pot relacionar perfectament, però ha tingut una bona recepció, aquesta empremta teua? Jo crec que en principi sí. En principi sí, jo crec que també la gent ha d'entendre i ha de valorar que jo no sóc Vicent Esteban, ojalà ho fora, no ho sóc, però sí, al fi i al cap, jo també crec que he de deixar un poquet el meu ser, no? Sí, dins de la meva obra d'art, al final. Perfecte, doncs, Isis Cendra, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquest resultat. L'any passat ja el vàrem visitar, continuarem visitant-te, així és que anem darrere del teu treball i convidar la gent que vinga, no? Que sigues tu qui convida la gent que està veient-nos. Pues esteu convidats tota la Safor i part de l'estranger, tots a veure l'alfombra, i espero que us agradi molt. Perfecte. I així, Isis, vos espera en els braços oberts. Moltíssimes gràcies i enhorabona per el treball fet. Moltes gràcies a tu.
Pues posem nosaltres el punt final des d'ací, des de la voreta de l'obra d'art d'esta catifa fantàstica feta de sorra de platja, pues amb alguns colors en alguns moments, i la veritat és que dos mesos de treball, el resultat és digne d'alabar, no? d'admirar. Així és que aprofiten, vinguen un any més a esta capella de la Mare de Déu en Villalonga per a disfrutar d'esta alfombra que apareix amb les mans d'Eix i Cendra a motiu de la festivitat del Corpus Christi. Agricultor, en Agrosa Forti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.